El monstre d'un ull. Hi havia una vegada un monstre que tenia un ull. Però aquest ull era molt poderós. En aquest únic ull podia veure fins i tot a l'ull tancat. Sabia on vivia cada persona i què havia fet durant el dia. El monstre dormia pel dia i s'alimentava a la nit. Un dia el monstre va anar a casa d'un xiquet. La mare del xiquet li va dir al monstre que allí no vivia aquest nen. Per por de que el monstre mengés un fill, ja que s'havia menjat uns quants. El monstre anava a casa de Akiam. I la mare li va dir on estava el xiquet. Però Akiam era molt quiet i ni tenia preparat un parell al monstre. I ja mai més va tornar a molestar el monstre d'un ull als nens del poble.